En Vicent Andrés Estellés s'estimava tot allò que l'envoltava, la seva família, els seus amics, la seva terra, la seva llengua i, com no, la seva dona. Aquest és un poema que li va dedicar a ella, a Isabel, sonata d'Isabel. He aixecat mentre escrivia el cap i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà. Damunt una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, de papers i llibres que m'estimen, com un ocell de ritme popular, com un resol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor. I més enllà, les sitges del meu poble. La veig sovint, et recorda moltíssim, el cos esvelt com un cànter de nàquera i un plebosser de tristesa als teus ulls. M'ha jugat molt, de nit, mentre escrivia entre papers i fortuïtes síl·labes. Com que la nit intenta orientar-se, amb mans, amb punys, jo t'evoque i admire aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament, et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms ara, al llit, i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa jo et vull deixar amant, amats per sempre, un rang convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets amb claredats i explosions de mar per un amor que se'ns endú plegats. Secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable, aquest amor salvatge d'un país que havem creuat estimant-nos moltíssim. Des de la camp de Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix, dic Isabel i canten els canyars, i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor, presos per la cintura, atarantats d'un olor de gesmins. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguisc el camí.